Bé, moltes gràcies, senyora Gasil, i gràcies també a tots els portaveus, a tots els responsables i a totes les persones, regidors i regidores, que esteu aquí i que heu expressat els vostres parers i objectius d'inici d'aquesta legislatura. En primer lloc, jo crec que cal donar les gràcies als ciutadans i ciutadanes de Viladecans, que són els que amb el seu vot han conformat la pluralitat d'aquest ple que avui inaugurem i que avui posem en marxa. Tots i cada un de nosaltres representem una manera de viure de la ciutat, una idea, un pensament, uns valors, i això fa que tots i cada una de nosaltres ens tinguem que respectar entre nosaltres, perquè cada una de les paraules que diem, cada una de les propostes que fem, cada una de les idees i els projectes que posem sobre la taula estan representant a persones de Viladecans, a ciutadans i ciutadanes que pensen diferent, però que al final entre tots hem de conviure i hem de crear aquesta ciutat. Per descomptat, vull agrair a totes les persones, a tots els ciutadans i ciutadanes que m'han donat la confiança, que ens han donat la confiança al Partit Socialista per tornar a liderar aquesta ciutat, per tornar a encapçalar aquest govern de progrés. I agrair molt especialment també a totes les persones, a totes les associacions, a totes les entitats que ens han ajudat a assolir els èxits col·lectius, que ens han ajudat a les mobilitzacions per l'hospital i que han aconseguit que avui ja estem encarant el projecte de remodelació i el projecte d'ampliació del nostre hospital. Sense aquesta mobilització ciutadana, jo estic convençut que avui no podríem estar així. A les persones que col·laboren amb nosaltres, amb la remodelació de barris, amb el treball conjunt i quotidià, a Ponent, a Montserratina, amb les millores a tot arreu, per treballar colze a colze entre els ciutadans i l'administració. Perquè aquesta és la força de la nostra ciutat, el treball constant i el treball col·lectiu. Gràcies, en definitiva, a tots per la vostra implicació i per la generositat que suposa aquest treball compartit. I gràcies, per descomptat, als regidors i regidores, als 15 nous que s'incorporen en aquest ple dels diferents partits, aquelles persones que han decidit donar una part del seu temps i una part dels seus esforços a treballar per Viladecans. És una responsabilitat apassionant, ja ho veureu. Benvinguts al consistori. Ja veureu que és apassionant, que aquest paper que us correspon és tot un repte, representar els ciutadans i ciutadanes de Viladecans, i que exigeix un compromís constant. I jo espero de tots vosaltres que aquest compromís sigui així, treballant dia a dia. I felicitar, com no, els caps de llista, que esteu aquí i que avui heu tingut representació i conformeu també aquest ple. Us ofereixo la col·laboració i el treball en conjunt, com sempre hem fet, en tots els caps de llista, en tots els partits i en tots els plens. Hem intentat buscar el consens amb aquelles coses que ens uneixen, buscar també l'apropament amb aquelles amb les que tenim diferències d'opinió, però en definitiva trobar la manera que tots ens veiem al màxim de reflectits amb allò que aquest Ajuntament aprova. I en aquest sentit us asseguro que continuarem amb aquesta trajectòria. I no vull deixar de passar també amb aquest reconeixement als regidors, a les persones que no formen part d'aquest consistori, però que han encatxalat i han sigut portaveus també dels seus grups i que per diverses raons avui no seran aquí, amb el Sergio García, amb el Carles Lozano i amb la Maria Salmerón, la portaveu socialista que m'ha acompanyat en gran part de la meva trajectòria i que una part important del projecte que avui és Viladecans hem construït conjuntament amb els altres companys i companyes socialistes. I com no, vull també reconèixer especialment la feina del nostre soci de govern, d'Iniciativa per Catalunya EUIA, que en la persona del seu portaveu, José Luis Atienza, ja ha traslladat les seves idees i al qual també els vull agrair aquest oferiment i aquest acord al que hem arribat de tornar a tirar endavant a Viladecans un govern de progrés. Les esquerres a Viladecans continuarem treballant juntes per la transformació social i per una ciutat sense desigualtats, que no deixi darrere ningú. Nosaltres, des del govern, i esperem que d'altres s'hi puguin sumar amb aquesta trajectòria i amb aquests anys també a compartir aquesta feina. Vull també reconèixer la dedicació i la bona feina del meu equip, del que ha estat el meu equip fins ara, dels regidors i regidores que han deixat també l'Ajuntament i també dels treballadors municipals, sense els quals, evidentment,
toda la feina, todos los proyectos y todas las ideas que tenim amb aquestes taules no podrían ser realidad. Y evidentment a la meva familia, sense el suport de la cual seria molt difícil enfrontar-se a qualsevol repte, i sobretot al repte d'una alcaldia. Jo sóc polític, faig política, i avui que es banalitza tant la política, ho dic amb molt d'orgull, perquè significa generositat i solidaritat, aportar el teu esforç per millorar l'entorn dels demés, per millorar la vida de les persones, per lluitar per allò que creus, per no deixar passar les coses, no resignar-te, tirar endavant i fer propostes. I jo crec que això és un orgull. I crec que els que fem política hem d'estar compromesos a no banalitzar la política i, sobretot, a dignificar-la amb el nostre treball i amb el nostre vot. I sóc socialista. I ho dic també amb molt d'orgull. Intento traslladar aquestes conviccions a la meva feina per a aquesta ciutat. Entenc que com a alcalde també represento a tots els ciutadans i ciutadanes de Viladecans, els que pensen com jo i els que no pensen com jo, els que m'han votat i els que no m'han votat. Crec que també és una manera de fer que dignifica el càrrec que ostento. El nostre model, el model dels socialistes, dels socialdemòcrates, és un model en què l'economia està al servei de les persones, que promou el creixement, sí, però per redistribuir, que no vol deixar ningú enrere. És un model que vol donar oportunitats a tothom i afavorir una vida digna i de qualitat per a tots i per a totes les ciutadanes. Des de les meves conviccions, les institucions estan al servei dels ciutadans i no els ciutadans al servei de les institucions. Són un instrument, no ho oblidem, no un fi en elles mateixes. Des d'aquestes conviccions socialistes, la lluita per la dignitat i contra la desigualtat és l'eix principal de l'acció política. Com he dit moltes vegades, no només cal tenir oportunitats, sinó cal que tothom pugui accedir a elles. Per això les meves prioritats són aquelles que possibiliten que les persones siguin més lliures i puguin accedir a més oportunitats. Per això l'educació, la cultura, ha estat i continuarà sent un eix central de les polítiques de l'Ajuntament de Viladecans. El repte de l'èxit educatiu és possiblement el repte més important que té Viladecans en aquests moments. Per això, també, malgrat els moments de crisi i retallades pressupostaris que hem patit, les polítiques socials a la nostra ciutat s'han incrementat substancialment. I us puc assegurar que en aquest sentit ho continuarem fent. Per això, també, a la vegada que ajudava moltes famílies a superar les dificultats generades per la crisi, hem fet molts esforços per promoure inversions a la nostra ciutat, per promoure activitat econòmica i arribada d'empreses a Viladecans. La lluita per la dignitat i l'orgull ha estat la constant d'aquests anys. Hem salvat l'hospital a Viladecans. No s'ha tancat cap escola pública. Quan l'alta velocitat d'internet no arribava, va arribar a Viladecans i va ser de les primeres ciutats d'Espanya en fer-la arribar a les llars de la gent. I en moments de crisi i d'aturada general de l'economia, Viladecans és l'única ciutat del seu entorn que està captant empreses i inversions. Ho hem fet en el marc de les nostres competències o col·laborant també amb d'altres institucions. Sol no es poden fer les coses. O defensant també, quan calia, els nostres interessos i els nostres drets. Perquè sabem el que volem de la ciutat. I si saps on vols anar, pots identificar els obstacles i pots lluitar per superar-los. Jo us explicaré una anècdota que algunes persones dels que esteu aquí ja m'haureu sentit. Un fet. En el segle XIX se trazó la línia de ferrocarril entre Barcelona i Vilanova. Esa línia passava per moltes ciutats, atravessava moltes ciutats, també en Viladecans. En moltes d'elles, en totes, pràcticament, tuvo estación. La estación configuraba la ciudad, generaba un centro, generaba una rambla, una avenida que acababa en la estación, que estructuraba el pueblo o el municipio. Aquellas ciudades, el comercio se creaba en torno a aquel centro, las personas tenían más capacidad de movilidad, podían ir a otros sitios a buscar trabajo, a vender sus mercancías o a comunicarse con otros. El tren determinó el futuro de muchas de estas ciudades. Viladecans no tuvo estación. Desgraciadamente, aquellos que estaban en este municipio en aquellos momentos no consideraron que el tren, que pasaba lejos,
del antiguo casco de Viladecans fuera una necesidad. Qué poca visión, ya que gran parte del atraso que ha tenido Viladecans ha sido debida a esa mala decisión. A no luchar por algo que no era competencia tuyo, pero que si hubieses luchado, seguramente hubieses conseguido. Viladecans perdió el tren, pero yo os aseguro que Viladecans no va a perder ningún tren más. Porque hoy Viladecans puede mirar hacia el futuro. Hoy Viladecans es una de las ciudades más dinámicas de Cataluña, preparada para acoger actividad económica, que está luchando por mejorar la formación de sus personas, de su gente, que tiene un compromiso, no dejar a nadie atrás. Hoy Viladecans es atractiva para muchas parejas, para muchas familias que vienen a vivir a nuestra ciudad. Hoy Viladecans está en condiciones de liderar la recuperación económica del Delta y ser de esta manera también un motor para Cataluña. Todas estas oportunidades han de suponer que mediante el crecimiento económico garanticemos los recursos necesarios para la cohesión social y para la calidad de vida de nuestros ciudadanos, que es nuestro objetivo. Verónica, la portavoz socialista, hace unos momentos ha citado las palabras de Eduardo Galeano, que hacían referencia a cómo a fuerza de cosas pequeñas se acaba transformando la realidad, que la realidad en definitiva es modificable. Nosotros hemos demostrado que el futuro se puede cambiar, que un error de hace más de 100 años no podía condenarnos para siempre a ser el furgón de cola, que hemos conseguido transformarnos en una locomotora. Y en una locomotora que ha de servir para incluir en su trayecto a tantas y tantas personas que lo están pasando mal, para que podamos llegar todos juntos, para abrir nuevos caminos a nuestros hijos y a aquellos que vendrán detrás. Esa ha de ser nuestra visión de futuro, porque para cambiar las cosas, aunque sea fuerza de cosas chiquitas o grandes, antes es necesario soñar, imaginar caminos, imaginar alternativas, tener ilusiones para poderlas convertir en realidad. Soñar en una playa más cuidada, que genere recursos para su mantenimiento, o en un espacio agrícola productivo que nos haga orgullosos de vivir en Viladecans. Soñar en una ciudad llena de niños y niñas jugando en sus parques y espacios verdes, con escuelas dignas, donde tienen los mejores recursos educativos. Soñar en una ciudad también que tenga diversidad de actividades, que permita que la mayoría de la gente trabaje cerca de casa, con nuevos sectores económicos, y en la que la gente deje de comprar fuera y sean los de afuera los que vengan a comprar a Viladecans. Y bien comunicada, y bien comunicada. Soñar en una ciudad que ofrezca la ventaja de tener más oportunidades a aquellos que viven en ella, en la que nadie se sienta solo frente a las dificultades. Una ciudad solidaria, una ciudad inclusiva. Soñar también en una ciudad que ofrezca vivienda digna y donde el derecho a la vivienda sea un derecho realizable para la mayoría de las personas. Soñar en una ciudad que día a día resuelve los problemas de forma compartida con los ciudadanos, a través de la innovación y de compartir la información. Una ciudad donde la inteligencia no está en la tecnología, donde la inteligencia está en el uso que las personas son capaces de hacer de ella. Soñar en una ciudad que lidera la actividad cultural metropolitana, que inunda los espacios y las calles de actividades organizadas por sus vecinos. Una ciudad donde la cultura y la educación son un referente para todos y con una de las mejores bibliotecas de Europa. Son sueños, pero ya hemos convertido con anterioridad muchos sueños en realidad. Lo importante siempre es no resignarse, continuar luchando por aquello que crees, seguir actuando sobre la realidad para transformarla, seguir defendiendo la dignidad de las personas, sus derechos, sus barrios, nuestras escuelas, la salud. Aquest és el meu compromís amb vosaltres. Continuar lluitant per la dignitat de Viladecans, per un futur amb oportunitats i en lluita constant contra la desigualtat. Que des de Viladecans puguem posar el nostre gra de sorra per a una societat més justa, amb més igualtat i més solidària. I en aquesta tasca col·lectiva necessito l'ajut de tots vosaltres. Moltes gràcies.